Bueno, ya estamos en otro de las entrevistas muy destacadas en el programa de hoy, en este 7 días de verano. Vamos a culturizarnos un poquito y hablar de poemas, y lo hacemos con dos de los miembros, ni más ni menos, que vienen desde el colectivo de la Vall del Vernissa, muy cerquita de aquí de Gandía, de donde nos encontramos. Nos van a sorprender con lo que acaban de organizar y de lo que se ha montado en 3 poblaciones importantes de la comarca de la Safor y de la Vall d'Albaida, como son Ròtova, Alfauir i Llocnou, si no recuerdo mal. Jordi Puig, ¿qué tal? Molt bé, moltes gràcies per a convidar-nos. Sí. Es un plaer. I Joan Baptiste Muñoz. Molt bé, moltes gràcies. Encantat de que estigueu així a estes dies d'estiu a Telesat Safor. Anem a parlar de Vicent Andrés Estellés, un gran poeta reconegut, nascut a Burxassot, i que tenim una referència tan important que vosaltres heu decidit fer un tipus de manifestos i de convocar a tota la gent a que dels pobles del voltant vinguen i disfruten d'estes poemes molt prop, no? Què heu muntat i què és el que ha passat estos últims dies, que crec que s'ha notat una repercussió molt interessant? Bé, el que hem muntat és el que venia organitzant-se des de 2010, que és la Festa Estellers. La Festa Estellers és un esdeveniment que parteix de la idea d'un escriptor que és Josep Lozano, a imitació una miqueta d'un escriptor escocès que li diuen Robert Burns. Des de fa 3 anys o 4 que està organitzant-se, i hem pensat que si moltes ciutats valencianes estaven organitzant-ho, també ho podien fer pobles menuts com Ròtova, Almiserà, Castellonet, Llocnou i Alfauir, i de fet hem organitzat 3 recitals i sobretot hem fet una penjada de poemes d'Estellers, que ara vos ho comentarà Joan. Joan, contes, perquè és algo innovador, és algo diferent, algo que no esperàvem, i ha sigut una idea molt, molt positiva. Sí, ha sigut molt acceptada i molt sorprenent, ens ha sorprès a nosaltres mateixos, i ha sigut una iniciativa del col·lectiu Vall de Vernissa i també del Museu Vernissa Viu. Ha sigut Estellers per tots els balcons. És un dels versos, en un moment, que cita ell, i se'ns va ocorrir de penjar xicotets poemes o retallats per als balcons que ho necessiten, que ho demanaren. Fèrem una enquesta i la qüestió és que ens han desbordat, com estem dient. Ha sigut molt bonic veure com se passeja la gent i es queda mirant i llegint poemes que potser alguns d'ells no coneixien, perquè no és tan conegut, potser possiblement així a aquesta zona. Quina acceptació ha tingut aquest event que heu viscut en aquestes 3 poblacions? Imagina que la gent haurà participat al 100% i la gent s'haurà implicat, no? És algo novedós, que mai havia passat, i bé, jo crec que la resposta haurà sigut molt positiva. La veritat és que la paraula és desvanits, perquè des de la gent que coneixia Estellers, perquè actualment 2013 és l'any Estellers i l'ha declarat com a tal l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, fins i tot la gent que no el coneixia però que s'ha prestat a participar en una activitat cultural com era penjar uns pocs versos en els balcons. S'ha volcat moltíssima gent major, gent jove, gent de tot tipus, i durant uns dies hem pogut gaudir a poqueta nit amb una misteleta a la mà de pegar una volteta pels 5 municipis, anar llegint poemes. Esperem que també a la gent li hagi picat una miqueta més la curiositat i que també s'apropi en un futur a veure qui és Vicent Andrés Estellés, tot i que ja és molt conegut. El que ens agrada, Joan, este tipus de poesia i viure este tipus o altre tipus d'estiu, perquè això també té el seu encant, veritat? Sí. No, mira, es pot mostrar, per exemple, hem portat una mostreta del que hem fet en els balcons. Podria treure ara? Sí, sense problema. A més, ens agradaria mostrar a tota la gent que es veu. Mira, això és el que fem d'esta forma, amb recursos d'esta manera, en un plàstic blanc aquí, en uns rotuladors permanents, posàvem el logo d'Estellers per tots els balcons, això quedava enganxat a cada balcó de les cases, i és un tros d'un poema, en aquest cas. Quants poemes podem trobar al poble, per exemple? Pensant en els 5 pobles, que n'hi han repartits en els 5 pobles, que han dit de tota la vall de Vernissa, en aquest moment són 137. 137. Hem arribat a fer-les perquè conforme passaven i anaven enganxant-los a gent que ens ho havia demanat,
la gent eixia al carrer o eixia de casa i ens contava, escolta, que jo no en tinc, que per a mi no en teniu un, i es costava anar-se'n a casa i escriure-lo, i entonces pues, treure-lo altra vegada. És increïble el poder de convocatòria que té i a més com s'implica la gent, dona molt de gust, no? I dona molta satisfacció el veure la resposta, no? I que la gent té aquest punt de cultura que ens fa falta un poquet a tots i que va molt bé. Sí, molt bé. Bé, com va sorgir la idea? Perquè jo suposo que costa, no?, fer un poc la construcció de tot el que esteu pensant, perquè per la ment se vos passarà un munt de coses per a crear, però al fi és el resultat i això com es partix? El punt de partida és que també un dels objectius és demostrar que les activitats culturals que es donen a les grans ciutats també poden donar-se als pobles menuts i que en definitiva allò important són la iniciativa en ella mateixa o l'escriptor en ell mateix i sobretot la poesia, apropar la poesia a la gent, com en altres moments parlem de patrimoni o medi ambient, etc. En aquest cas de literatura i d'un poeta que escriu de manera molt senzilla, tot i que això també es fa complicat, i que al mateix temps té moltes adhesions per part de la gent. Jordi, Joan, hi ha algun poema que vos emocione més o que haveu destacat un poc més dels demés o que tal vegada, no sé, vos arriba un poc? Jo el que he portat és el que acaba de mostrar, no sé si l'heu vist. Ens agradaria que ens el llegires, si pogueres, ens agradaria que feres aquesta menció al poema que ens has escrit i així un poc que la gent també es quede amb aquesta referència. No? Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs per a sempre poble. I patiràs, i esperaràs. I aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam, i tindràs set. I no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. Impressionant, veritat? És preciós, la veritat. Increïble, a més, tan sols de la persona que s'encarrega de dir-ho, en aquest cas Joan, jo crec que ho viu, no? Això ho tens que viure, tens que tindre ahí. Sí, ho has de viure, t'has de trobar amb ell, has d'anar apropant-te, no sé. Jo crec que Estellés és un poeta molt assequible i per això recomanem que qualsevol persona s'apropi a ell, tant des del llibre... Anem a recordar que tenim així el llibre de Meravelles en aquesta tercera edició. O fins i tot la troballa que van fer Maria Josep Escrivà, que ja vos ha parlat en alguna ocasió en esta televisió, en esta casa, que és l'Inventari Clement, que li han posat Inventari Clement a mostrar-lo a les càmeres de Gandia, perquè van trobar l'edició original que van presentar l'any 62 als Premis Ausiàs Marc i s'ha reeditat recentment este any passat i per tant és una altra joia que està molt lligada a Gandia i que ens pot fer sentir orgullosos de la ciutat, dels seus premis i del lligam que té amb aquest escriptor de Burjassot. Tenim una obra d'art i jo crec que està a la vista i no crec que hi ha vegades que no valorem com cal, però ja que tindreu present que tenim ahí un recull d'obres increïbles, de poesies i de grans mestres que s'han deixat i aquest patrimoni que deurem valorar més i més si cal amb el que esteu fent als pobles de la Vall del Vernís, la veritat. Correcte. I més aprofitant avui que és un dia de platja, demostrar que la Safor té platja, té una ciutat impressionant, també té un interior amb uns municipis, un patrimoni i un medi ambient impressionants i també té moltes activitats alternatives que la gent pot aprofitar, fins i tot la gent que ve a la platja, agafar el cotxe, la bicicleta o qualsevol vehicle i passejar per la resta de municipis de la comarca i passar-ho d'allò més bé. Gaudir, perquè tenim molt que gaudir. Gràcies. La literatura és gaudir també. Exacte, molt bé, molt ben dit. Una cosa ja per acabar, l'any que ve teniu properes edicions, heu pensat en el que aneu a fer o com va? Jo crec que sí, no, Joan? Joan. És que no podem deixar-ho i que s'acabi d'esta manera. És que la gent ho ha demanat i està demanant-ho. I si gira... Està sigut tan gran, no?, que val la pena només per tot. D'una altra manera, buscarem un altre estil, no sé, per variar un poc la cosa i per animar això, sí, per animar a la gent.
Pues Jordi, Joan, gràcies per haver vingut al nostre programa 7 dies d'estiu, que segur que sabré molt de vosaltres. Segur que aquest hivern ens conteu moltes més coses amb la meva companya Purinalla ja als 7 dies al plató de Tele7. Gràcies una vegada més i ens veurà la pròxima, que vaig a tot molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.